Em dic Carlos Martín i sóc infermer d'Altaya. Després de fer quasi la totalitat de les meves pràctiques aquí, vaig decidir quedar-m'hi i l'any 2019 ja vaig començar-hi a treballar. L'atenció primària dona molta autonomia i responsabilitat a la nostra tasca infermera. Molt sovint has d'actuar individualment i això m'ajuda a tenir pensament crític i a saber actuar de manera eficient. Actualment sóc infermer de l'equip d'atenció domiciliària, un nou projecte pioner a la Catalunya central dins de l'atenció primària. Nosaltres som els encarregats d'atendre a casa seva i de manera més contínua els pacients fràgils i amb dificultats funcionals. L'objectiu és donar resposta a les necessitats d'aquestes persones, pacients complexos amb malaltia crònica avançada, i evitar possibles descompensacions que podrien comportar un ingrés a l'hospital. 6 infermeres i 3 metges formem part d'aquest equip i donem assistència a més de 500 pacients. Oferim un seguiment estret a nivell clínic i social i treballem en xarxa amb altres equips a l'àmbit hospitalari i sociosanitari del territori. El control del pacient crònic, amb diferents patologies, cura de ferides, atendre i donar suport als cuidadors principals, tot plegat fa que la relació amb el pacient i la família des de l'atenció primària sigui propera, contínua i de confiança. Pacients, familiars, cuidadors i professionals treballem per un objectiu compartit i la complicitat que genera entre nosaltres ho fa més fàcil. De totes maneres, l'atenció primària engloba tant l'atenció domiciliària com l'atenció presencial al centre, on la relació amb tots els companys és estreta i propera. Cada dia és una oportunitat per aprendre un dels altres i això és un gran estímul. Estic content de l'oportunitat de treballar a l'atenció primària d'Altaya per seguir creixent personal i professionalment.